Avui us demanem que ens acompanyeu fins a Tarragona per viure Santa Tecla. Santa Tecla és la festa major de Tarragona i ho farem de la mà del Ball de Turcs i Cavallets i de l'Esbart Santa Tecla. Així que ens endinsem a la festa major tarragonina i coneixem el seu seguici, que és un dels més rics del país. Avui el gaudeix la festa Santa Tecla a Tarragona. És 22 de setembre, vigília de Santa Tecla a Tarragona. És festa major i el seguici és la part més important de la festa. L'Esbart Santa Tecla gestiona alguns dels balls que surten a la cercavila. Només queden 2 hores per la primera. Comença el plat fort de les festes, que és el moment de les cercaviles, i quedem a les 5 i a les 5 es comencen a canviar els balls de festa major de l'entitat i ja es preparen tots per sortir al carrer. Des de l'inici del 1975 va començar a recuperar el Ball de Bastons de Tarragona i llavors a poc hem anat incorporant balls al seguici. Va ser el 81 vam incorporar el Patatús, el 85 els Cercolets, el 90 els Turcs i Cavallets i el 97 el Ball de Valencians. O sigui, portem 5 balls a la festa major i 3 ja tenen la seva versió petita, en la Santa Tecla petita, que són Patatús, Bastons i Cercolets. Bé, nosaltres després de Sant Magí, a l'agost, quan arriba a setembre, aquest local que tenim, que tampoc és un gran local, però aquí fem panys i mànigues i fem com un puzzle per entrellar per poder assajar tots els balls de festa major, perquè aquí s'hi assaja tot l'any el que és l'escola de dansa i el cos de dansa, però tots els balls de festa major només assagen durant aquest temps. Llavors aquí a més tenim el retaule, llavors és complicadíssim. Llavors ara ens queda ara ja sí que és la traca final, és de dir com m'abasteixo, perquè primer aquí ha vingut gent ja a preparar el seu vestuari, perquè el vestuari no el tenim aquí, ho tenim en un altre local, el anem canviant de lloc i preparant-los per ells. O sigui, tenim balls que només fan el ball per Santa Tecla. Llavors, nosaltres el que tenim molt bo és que ja estàs graonat i llavors tu pots anar canviant de ball a mesura que vas creixent. Quan arribes als balls grans ja és més complicat. Els balls grans ja tenen el seu nombre de gent i fins que no en falta un no ho vas cobrint amb un altre. Però igual que hi ha vegades que t'has d'esperar anys per entrar-hi, hi ha vegades que hem de córrer perquè en falta algú que per raons d'estudis o raons de la vida ja no pot fer-ho, i llavors has de córrer. Però la sort és que es nodrim d'una entitat, o sigui, els balls estan dins l'entitat i llavors és un joc. És un joc, pots fer 1000 coses, des del capità Cercolets petit, acabar fent el Ball de Turcs i Cavallets ja quan ets gran del tot. Així? No, aquest no és. No, heu d'agafar aquests, així els grossos. Rosa, sisplau, això és que... Jo vinc a mirar l'aquarel·la, però no recordo com mai. No. És que un té la corda... En un altre local es prepara el Ball de Turcs i Cavallets de Tarragona, també del mateix Esbart. El vestuari d'aquest ball és espectacular, a més dels cavallets que formen part de la imatgeria. Nois, comenceu-vos a posar els cavalls, sisplau! Ja ho he dit, ja ho sé que ja ho he dit. És per recordar-ho. Avui és 22 de setembre, vigília de la Festa Major de Tarragona, Santa Tecla, i surt tot el seguici popular al carrer, fem la cercavila, abans de la Diada Gran, que és demà, en el que fem l'anada i tornada d'ofici i la processó amb el braç de Santa Tecla. Nosaltres som el Ball de Turcs i Cavallets,
perteneixem a l'Esbar Santa Tecla, sortim al carrer des de l'any 1990, o sigui, portem 27 anys ja sortint al carrer ininterrompudament per cada festa major. Històricament ja havien hagut balls de Tours i Cavallets a Tarragona. Les primeres notícies que tenim són de l'any 1304, diria jo. 1304 és dels documentats, és el més antic de Catalunya, dels que estan documentats, dels que es coneixen. Històricament, Berga, potser com a cavalls les cotonines de Vilafranca. Aquí no... Fa molts anys que no n'hi ha, realment fa més de 100 anys que no n'hi ha. Abans ho portava el gremi de pagesos, quan era tot gremial, portava el gremi de pagesos i des de l'any 90 ho vam recuperar. En el meu cas represento el rei Jaume I, acompanyat de 7 cavallers cristians que tots porten escuts nobiliaris de cases de Tarragona. Primer any, a veure què tal, una mica de nervis i, bueno, coses, la roba al revés, el cavall que a veure com va, a veure què tal, si surt bé. Pues que me l'he ficat al revés i això m'he eixat al darrere, suposo que per tapar una mica els culs, i m'ho he ficat al davant. I ara m'hauré de treure tota la vestimenta per canviar-me. Però bueno, coses que passen. Des de ben petit ho havia vist i m'havia fet il·lusió i ara que m'han donat l'oportunitat pues m'hi he tirat de cap a provar aquesta experiència, a veure què. Ara anem a trobar-los amb els altres balls de l'Esbar, que són el Ball del Patatús, Ball de Cercolets, Ball de Bastons i Ball de Valencians a la Rambla de Tarragona per pujar tots junts cap a la plaça La Font, la plaça de l'Ajuntament, que és on surt la cercavila. No pot venir ja. Teo, Albert, vols tocar el cul? Però el cul no té gràcia. El seguici tarragoní l'encapçala el Ball de Diables, recuperat l'any 1984 i que respecta el model dels diables tradicionals, amb els diferents personatges com el Llucifer i la Diablesa, i el més important de tots, l'Arcàngel Sant Miquel, representat per un nen o nena que sempre al ball parlat derrota tots els diables. Després arriba la imatgeria, la de foc i la de manter. Menció especial per l'àliga, recuperada per la gent del Ball de Diables, que s'ha convertit en tot un símbol de la ciutat de Tarragona. El so de la festa passa per la peça del mestre teixidor Amparito Roca. Aquest pas doble és l'himne de les festes i gairebé de Tarragona.
el magí de les timbales, les parelles històriques de gegants, els nanos vells i els nous. El seguici de Tarragona és un dels més complets del país i s'emmarca en el model del Penedès i el Camp de Tarragona, una línia que cal traçar-la des del massís del Garraf fins a la zona del Camp, on les festes patronals guarden similitud a les cercaviles i també en els dies intensos de festa, habitualment la vigília i el dia del patró o patrona. La festa de Tarragona és en honor a Santa Tecla. La relíquia al braç va arribar al segle XIV i des d'aleshores s'ha anat conformant la festa. Ara viu un moment dolç, gràcies a l'empenta de molts tarragonins que han volgut recuperar i conservar les diferents vessants. Arriba el torn dels balls. Un dels moments de lluïment és a la plaça de les Cols, davant les escales que donen accés a la catedral. Allà el públic s'asseu hores abans de l'inici de les cercaviles i processons per guardar el lloc. Els turcs i cavallets s'apropen. Executaran per primer cop a les festes la batalla, la dansa central dels turcs i cavallets. La cercavila va fent, ara entrarem a la plaça de les Cols, aquí als peus de les escales de la catedral. És un lloc emblemàtic de la ciutat, tothom balla, tothom para, tothom s'exhibeix, nosaltres farem la batalla. De moment s'aguanta. Ara farem el primer ball de la batalla i a veure com m'estreno. De moment bé, ho porto bastant bé i m'agrada. Els nens interactuen amb tu i tu interactues amb ells i entre els companys també hi ha molt bon rotllo, molt bon ambient. El primer, que no l'hem fet durant el dia d'avui i al damunt s'ha ficat el factor del cavall i l'espasa, que és nou per mi també, una mica sí. Però bueno, a veure què tal. Espero que surti bé, jo crec que sí. Ho sabem molt bé. Els Cercolets també fan el seu ball, amb la bota final. I després, el cos de bastoners de l'Esbart executa el ball de bastons, una dansa prodigiosa, d'habilitat, que té la característica de ballar-se al so de la flauta.
Altres balls són el Ball de Gitanes o el Ball de Cossis, únic a Tarragona. D'entre els que més impressionen hi ha el Ball dels 7 pecats capitals, amb unes màscares impactants. I també el Ball de Valencians, ancestre del fet casteller. Al final sempre tanca la banda i, com no, fa sonar l'Amparito Roca, encara que la cercavila no pot arribar fins a la plaça de la Font, destí final per culpa de la pluja. I és que, estadísticament, Santa Tecla està entre els 15 dies més plujosos de l'any.